Hola, soc Montse Matges i aquí tot ho farem. Hola, avui el que farem és un projecte molt divertit. És un àlbum molt petit, és a dir, és un super mini àlbum i el farem amb un sol full de paper decorat. Al meu cas, o en el vostre cas, el que podeu fer és aprofitar aquells fulls que us han quedat de totes les col·leccions que us han sobrat de fer algun projecte. En el meu cas, m'ha sobrat d'aquesta col·lecció, que és la col·lecció de Johanna Rivero, Sueños Mágicos. I senzillament només m'ha quedat 2 trossos i un full sencer. I per tant el que faré és usar aquest full sencer. El primer que farem és agafar la nostra cisalla i tallar aquest paper a 30 per 30. D'un cantó i 30 de l'altre. Una vegada el tenim tallat, el que farem és, en el meu cas, agafaré la meva base de plegat. Si no en teniu, no passa res. El que podeu fer és agafar el llapis i un regle i marcar-ho amb el llapis. Jo, com que tinc aquesta base, ho faré amb la base. El que hem de fer és, hem de dividir el full per la meitat, és a dir, el marcarem a 15. I una vegada el tinguem marcat a 15, el tornarem a marcar per la meitat, és a dir, a 7 i mig. I una vegada el tenim aquí, el marcarem del 15 cap aquí a la meitat, a 22 i mig. Ara tenim aquest full amb 4 parts diferents, marcat per la meitat, una altra vegada per la meitat i una altra vegada per la meitat. I el que farem és li donem la volta i tornem a fer el mateix. El marquem per la meitat, que serien 15, llavors marcarem a 7 i mig i després a 22 i mig. Si no teniu una taula de plegat, el que podeu fer és agafar un regle i un llapis i marcar-ho a mà. És a dir, si el vostre full decorat és això, que faria 30 per 30, bé, el full decorat fa 30 i mig per 30 i mig, hauríeu de treure aquest mig centímetre. El primer que fareu és fer-li una marca de dalt a baix a 15 centímetres, és a dir, a la meitat. Després en faria una altra de dalt a baix a 7 i mig, que seria la meitat de 15, i una altra aquí, a 22 i mig, que seria la meitat. Una vegada ho teniu així, ho gireu al revés i torneu a fer exactament el mateix. Feu una ratlla a 15, una a 7 i mig i una a 22 i mig. I així teniu els 16 quadrats. Una vegada tenim aquests quadrats marcats, ja siguin marcats amb la plegadora o ratllats amb el llapis, ara el que hem de fer és tallar-los per uns llocs molt importants. És a dir, jo ara us ho marco amb el llapis, aquí, vale? I tallarem, posarem el foli recte i el que farem és tallar aquesta ratlla d'aquí. La tallarem. També tallarem aquesta ratlla d'aquí. També tallarem aquesta ratlla d'aquí i farem 2 tallets, un aquí i un aquí. Veieu? Ara agafarem la nostra base de tall per no fer malbé la taula i un regle. També agafarem un cúter. Ho podríeu fer amb estisora, però jo us aconsello el cúter. I llavors farem els talls que us he indicat. N'hi farem un al mig sense arribar a la part de dalt del tot. És a dir, faríem un tall d'aquesta manera. Veieu? Molt bé. Ara farem un tall aquí. Així. Ara farem aquest tall lateral i aquest tall lateral d'aquí. Aquest. I ara aquest d'aquí. Així.
així. Una vegada ho tenim tallat, el que farem és plegarem, marcarem una mica tots els plecs. I una vegada ho hem tallat tal com indica el dibuix, el que farem és, començarem per aquest cantó i ens anirem plegant. Un cap a dalt i un cap a baix, un cap a dalt i un cap a davall, un cap a dalt i un cap a davall i un cap dalt. El deixarem aquí. I ara començarem i farem el mateix. Un cap dalt, un cap dalt, un cap baix, un cap a dalt, un cap a baix, un cap dalt, un cap baix i aquí ens ajuntarem. Necessitarem unes quantes pinces o clips. Per què? Pues perquè mira, ara el que farem és posar-ho així i d'aquí aixecarem aquesta pestanya i aixecarem aquesta pestanya i les ajuntem. I al soltar ens queda tot l'àlbum fet. És a dir, que aquesta l'enganxarem per aquí, o per aquí, per exemple, perquè sapiguem. I ara, si ens en fixem, n'hi ha unes que estan obertes per dalt i n'hi ha algunes que estan obertes per baix. Pues jo aniré ficant una pinça a les que hauré de tancar per la part de dalt, que són aquestes. Aquesta també està oberta per la part de dalt, aquesta també i aquesta també. I una vegada ho tindrem enganxat per aquí, donarem la volta i aquí veureu que n'hi ha unes quantes que estan també obertes per la part de baix i també les tancarem. Jo, per fer-ho, faré anar la Tacky Glue. Aniré posant filets de cola i ho aniré tancant. Ara, perquè em molesta, trac les pinces de la part de baix. I aniré tancant totes les parts de dalt amb un filet de cola. D'aquesta manera. Aquesta no l'hem enganxat, que és la primera, llavors aquesta la marquem amb una pinça. Una vegada ja hem apegat totes les cares que hi ha aquí obertes, donem la volta i absolutament fem el mateix per aquesta banda, és a dir, enganxarem aquesta d'aquí i aquestes d'aquí. Tot de la mateixa manera. Una vegada ho tenim enganxat per dalt i per baix, ja tenim el nostre àlbum, l'estructura del nostre mini-àlbum. I ara només ens queda posar-li les tapes a dalt i a baix. I aquí tenim les dues tapes. Les tapes, com us he dit, són de 1,5 mil·límetres de gruix i fan 8,5 per 8,5. I ara, amb el tros de paper de la col·lecció que m'havia sobrat, en el meu cas aquest tros, passaré a forrar-les individualment. I aquests seran els dos papers que jo he escollit per a forrar les tapes del meu projecte. I ara passem a forrar-les amb normalitat, com a sempre. Jo ho faré amb cola. Tallem els cantos, recordeu sempre deixar aquí un espai i si no sabeu com fer aquest espai, recordeu que existeixen les esquineres, que és un aparatet que serveix per marcar-ho i ell mateix ja deixa l'espai necessari per a que no us quedin malament a l'hora d'enquadernar, a l'hora de forrar-ho.
Una vegada tenim aquests dos, amb la ungla o amb la plegadora, pleguem aquests dos cantonets. I així el que fem és tapar els foradets que normalment queden a les cantonades. Ara ja tinc les meves tapes i he decidit que aquesta sigui la portada del davant i aquesta sigui la del darrere. Només ens queda enganxar-les, és a dir, una l'enganxarem aquí i una l'enganxarem aquí. Però per tancar-les jo li vull ficar un llaç i a més de posar-lo aquí com normalment es fica, el posaré un aquí i un aquí i el tancarem aquí, perquè ara veureu que aquí li vull ficar unes cosetes. És a dir, jo he agafat un tros de llaç que em combini amb els papers. En aquest cas el partiré per la meitat, venen a fer uns 20 centímetres cada un i el que faré és a la part del darrere, més o menys calculo que per aquí, enganxar aquest llaç, és a dir, l'enganxaré així. Enganxem el llaç a dalt i el mateix a la part de baix. Així, d'aquesta manera. Ara agafo les pàgines del meu àlbum i a la part del darrere li poso cola. I l'enganxo a la tapa. D'aquesta manera. Centro una mica. Això sí, aquesta part d'aquí ha d'anar quasi bé tocant al ras. La resta la podeu dividir, la podeu que quedi a dalt, que quedi aquí, que quedi aquí baix. Una vegada tenim això, ara el que farem és enganxar la nostra tapa i l'enganxarem de la mateixa manera. Posarem cola. I l'enganxarem. Així. Una vegada la tinguem col·locada, la podem obrir i enganxar-la millor. Així. És a dir, que el nostre àlbum tancarà d'aquesta manera. Així, ens tancarà així. Per a la decoració, evidentment, que només m'ha quedat dos trossos de paper. És a dir, que buscaré algun dels elements d'aquí i el retallaré. A mi m'agrada aquest mapatge. Una vegada el tinc retallat, el voldria posar aquí, però el voldré fer amb una mica de relleu. I per tant, amb el cartró que m'ha sobrat, tallaré unes peces i li enganxaré per darrere. I d'aquesta manera faré que el meu mapatge sigui amb 3D. Així. Veieu? Ja tinc un mapatge amb 3D. A la part del darrere i vull posar un altre animalet. El que passa que aquest animalet el faré sense relleu, sense 3D.
I aquesta és la decoració que jo he escollit, la part del davant i la part del darrere. Ara, amb uns retalls de cartolina que tenia per aquí, que el color més o menys em conjunte amb el color del meu àlbum, el que faré és tallar trossets petitets de 6 centímetres per 8 centímetres. És a dir, això fa 8 i ara en tallo a 6. Aquí i aquí. Una vegada les tinc així tallades, que em van perfectes, per embotir-les als laterals de les pàgines de l'àlbum, el que faré és arrodonir-li els cantos. Però a més de fer-li senzillament rodó, agafaré i li faré el que se diu escalop, que és aquest d'aquí, que és com si fos un culet. Veieu? I queda en forma de targeta. I una vegada les tinc així, les podré anar embotint a cada una de les pàgines que estigui oberta. N'hi ha un parell que estan tancades, per tant, aquelles no els hi podrem posar. Veieu? Aquesta està tancada. També podríem agafar la tisora i obrir-la. És a dir, fem un tall aquí i queda oberta. Ara, podríem deixar-ho així o podríem tallar algun dels elements dels que ens han sobrat dels nostres papers, que és el que faré jo ara, i enganxar-los a la punteta de la solapa. I així, una vegada estiguen dins, se'n veuran un trosset. Ara enganxarem els elements que hem retallat i ho farem de manera que sobresurtin. I una vegada ho tenim així, ara ja només ens queda posar-los al nostre gust. I ara ja tenim el nostre àlbum acabat. Us l'ensenyo. És un àlbum molt petitet, però molt cookie. Veieu? Aquí podeu enganxar fotos petitones i sabeu que dins teniu unes targetes on hi podeu escriure coses o hi podeu enganxar més fotografies. I aquesta seria la part del darrere. No em digueu que no és una cucada. És super ràpid, és super fàcil i queda super bonic. A més, només necessiteu un paper. I si teniu restes de papers que teniu per casa i que us han sobrat d'altres projectes, aquest és el moment. I si heu de fer un detallet, doncs mireu que cookie, animeu-se!